Tarragona reprèn les obres de rehabilitació de Cala Agapito. S'ha instal·lat una grua de grans dimensions a la plaça del Pallol que ha obligat a tallar el trànsit i modificar la circulació dels vehicles, com l'entrada tancada del portal del Roser o els pilons desactivats del Pla de la Seu i el carrer Merceria. Demà recuperarà la normalitat. Aquestes obres s'enmarquen en el reforç de l'estructura interior de l'edifici de Cala Agapito i de la volta de Pallol i la rehabilitació integral de la façana.